l'escoltarem, però d'una manera diferent. Fes un moment de silenci. Sents alguna cosa al voltant teu? Potser hi ha algun soroll, veus, música, converses, o potser no sents res. Fixa-t'hi més. Hi ha una altra veu que sempre ens està parlant, encara que no sempre el sentim. És dins nostre. És l'esperit de Déu. Jesús va tornar a Galilea. Tenia la força de l'Esperit Sant i la seva fama s'estenia per tota la comarca. Ensenyava a les sinagogues dels jueus i tots valoraven molt el que feia i deia. Va anar a Natzaret, al poble on havia viscut de petit. Va entrar a la sinagoga i es va posar dempeus per fer la lectura. Llavors va llegir un text de profeta Isaïes. Deia: «L'esperit del Senyor està sobre meu, perquè ell m'ha escollit. M'ha enviat per anunciar la bona notícia als pobres, per anunciar la llibertat als que estan presos i donar la vista als cecs, per alliberar els oprimits i anunciar el temps de la misericòrdia de Déu». Llegia amb un so solemne. Quan va acabar la lectura, va començar a explicar-la. Tots estaven atents. I llavors els va anunciar: «Això que acabeu de sentir s'acompleix avui». L'esperit del Senyor està sobre meu, diu Jesús. T'imagines com serà això? No és que l'esperit estigui sobre el cap de Jesús, és que està dintre d'ell. I encara que tu no sempre el notis, també és a dins teu i dels teus pares i dels teus amics. Esperit de Déu, ets dins meu? Dins de nosaltres? Quin misteri i quina sorpresa, quins nervis! Em pregunto, què fas dins meu? Què dius? Què vols? Llavors sento la teva veu que em diu: vull viure amb tu i que tu siguis el meu amic. L'esperit de Déu té bones notícies per a nosaltres, però no com la dels diaris o les de la televisió. La bona notícia és assegurar-nos que Déu ens estima i que està amb nosaltres i vol curar les nostres ferides. Això que és molt bo t'ho diu Déu, si l'escoltes bé. I com diu l'Evangeli, aquest esperit de Déu que és dins nostre ens empeny a portar aquesta bona notícia, que Déu ens estima a tots els que tenim al voltant. Els que estan amb mi han de notar que la meva presència és una bona notícia, tant que puguin estar contents d'estar amb mi. I l'esperit de Déu també ens empeny a fer coses perquè aquest amor de Déu arribi als altres. Em puc preguntar, què puc fer jo perquè a través meu arribi l'amor de Déu als altres? Ho penso mentre escolto la cançó. Fortalesa, dona'ns la santedat.
que són febles. Vine, Esperit Sant, oh Déu Consolador, omple'ns d'alegria i fortalesa. Enviat per Déu Pare, ens vens a visitar. En germans se'ns transformes, poble de batejats. Fills de la llum eterna, membres de Jesucrist, ja podem cridar Pare, amb un sol esperit. Vine, Esperit Sant, vine als nostres cors, vine i ajuda'ns que som febles. Vine, Esperit Sant, oh Déu Consolador, omple'ns d'alegria i fortalesa. Vine, ves amb nosaltres, els dons del teu amor. Vine, inspira lloances per cantar al Senyor. Vine, prega dins nostre, Esperit defensor, recordant-nos per sempre Jesucrist és Senyor. Vine, Esperit Sant, vine als nostres cors, vine i ajuda'ns que som febles. Vine, Esperit Sant, oh Déu Consolador, omple'ns d'alegria i fortalesa. Perquè m'alliberes de la tristesa, Gràcies, Esperit de Déu. perquè m'estimes, Gràcies, Esperit de Déu. perquè cures les nostres ferides, Gràcies, Esperit de Déu. perquè em dius que tot sortirà bé, Gràcies, Esperit de Déu. perquè m'ensenyes a somriure, Gràcies, Esperit de Déu. perquè vius dins meu. Gràcies, Esperit de Déu. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén.